Bon dia, gent. Avui parlarem d'una cosa molt important, que és molt curiosa, més que important. Són les empanadilles de Strausen. Són unes empanadilles de carn i patata i de fruita. ¿Vale? Era el menú idoni pels treballadors que treballaven, diguéssim, perquè la redundància, a les mines a Strausen, a Anglaterra. Era una empanadilla més o menys així de gran, una empanadilla bastant gran, en el qual la meitat de l'empanadilla era carn amb verdures i patates i tal, i l'altra part era la part de marmelada amb fruites i tot això. No? O sigui, tenien el mateix empanadilla tot el menú, el que era el primer plat, el segon plat i els postres. Vale? Aquestes empanadilles no només servien per alimentar els treballadors de la mina i amb una carmanyola perquè és importar pues, tot el dinar del dia, sinó tenien també una altra funció molt, molt interessant, que aquí és on ve la curiositat del dia. Aquestes empanadilles, el reborde que tenien era molt gruixut, vale? Era un reborde així de gruixut, déu-n'hi-do, molt dur. Vale? I aquest reborde servia perquè les mines, encara que es rentessin les mans, sempre quedaven productes tòxics a les mateixes mans i llavors es podien intoxicar els miners, no? Llavors, aquestes empanadilles, el que se feien servir, era, ells agafaven l'empanadilla pel reborde, se la menjaven, i el reborde el feien servir com de plat i el tiraven. ¿Vale? Per què el tiraven? Perquè com que quedava impregnat en substàncies tòxiques de les mans, primer no se'l menjaven, ¿vale? Només en menjaven, diguéssim, l'empanadilla, la seva substància de dintre, però el reborde el tiraven i on servia per matar les rates que havien dintre de la mina, perquè aquestes substàncies feien de verí per matar les rates. I on les rates anaven a menjar aquest reborde i les trobaven mortes al cap de 2 o 3 dies. I d'aquí venen les empanadilles normals, però les autèntiques són les de Strausen, que era un menú, com he dit abans, era carn, patates, verdures i després la fruita amb marmelada o amb el que sigui, no? I et dic, i el reborde era per això, era perquè no s'embarreneixin ells quan mengessin i per matar després les rates de la mina. Curiós, veritat? Però bé, bueno, us espero demà amb una altra curiositat. Bona tarda!